dracs, ni follets, ni fades. Tampoc té bruixes ni llops. Però diuen que tot va passar. En una nit de Nadal. Com que l'estem llegint que tenim por d'equivocar-nos, us la llegirem! Ens trobem en despatx del senyor Scrooge amb els seus seguidors. Que com alguns abusos
que encara pots canviar de vida. Però per què no canviar la meva vida? Perquè si no acabaràs fent un fantasma. I què pots fer? Aquesta nit apareixeran 3 esperits. 3 esperits? Va, llufades!
Ada piano dan flamenco. Sí, yo creo que sí. Oh, I'm scared of the mirror.
Gràcies.